Tots agafats de les mans, el bolso de la candela al mig, i al meu costat, en Jordi Ventura. Bon dia, Jordi. Són curts o llargs, ara? Em sembla que curts, no? Sí. Ara són els curts, no? Després... Ara és el... Llargs! Ai, ara ja venen els llargs. Ojo, que hi ha hagut clatellots per aquí, Entre curts i llargs. Bé, nois... Escolta'm, una cosa només. Digue'm. Quan aneu a ballar sardanes, poseu-vos sostenidors de jugar a tenis. A mi xavala le gusta. Estic aquí, per Ja favor. està. Ho havia de dir. I calçotets. També. De jugar a tenis. Solamente lo he comido igual en Cervera. I faixes, de pas. També. Prou. Prou. A veure. Nois, avui el gat i llop. Compte, Són així. Un animal desconcertant. Però un zoo sencer. Nois, el Víctor ho ha fet molt bé, ha escenificat el so del gat i llop. La setmana passada vam parlar de la bèstia parda més horrible del món, que era la tarasca, recordeu? Sí, home. Recordeu que us vaig dir que era el monstre més perillós i mortífer de Catalunya, que tenia 8 daus de 20 de poder al Dungeons and Dragons? Sí. Doncs vaig mentir. El monstre català més perillós de tots els temps, i això ho he sabut avui, és el gat i llop. Compte, doncs. No confondre amb el gat i gos, que són uns dibuixos animats. Sí, que fan el 33, no? Que és un gat que va enganxat amb un gos. Boníssim, tenen tants problemes. Esclar, tu diràs. A mi xavala le gusta. Li agraden els gats enganxats amb gossos, És no? horrorós. El que no sé és on tenen els òrgans reproductors, el gat i gos. Però, en fi, la descripció policial del gat i llop... Sí, important. Atenció, gatot monstruós que combina l'astúcia del gat amb la brutalitat del llop. Té urpes de voltor i treu foc pels ulls, una habilitat que deu ser la més bàsica dels monstres, perquè tots la tenen. I un dia hauríem de parlar de la utilitat de treure foc pels ulls. Per exemple, afecta la visió? Esclar. Et dona menys a visió? Sí. Pot ser que sí. Què veus mentre tires foc pels ulls? Bona. Ah. I si portes ulleres, què? Pues, noi, Ja pots anar cap a multiòptiques a comprar nosaltres. Vaya pregunta, Se derreteixen, En fi, una cosa molt estranya al gat i llop. Tot i ser un gat, Sí. és el rei dels llops. Com us heu quedat? De pedra, Sí. I es veu que els fan a com vol, els envia a menjar-se ovelles, a matar pastors, etc. Té un atac especial, com si fos un Pokémon qualsevol, que és, atenció, mossegada de llop cerver. Epa. El gat i llop té la mossegada de llop cerver. És curiós, T'arrenca el cap amb les urpes i es veu la teva sang. O sigui Es la cosa más bonita que me ha pasado en mi vida. O sigui que de mossegada té molt poc, perquè no t'ha mossegat en cap moment. No, si t'arrenca, encara no. Total, És una xarrupada. Et converteix en un sorbet. xarrupada de llop cerver. En teoria no es pot fer res contra la bèstia, només pots demanar protecció a Santa Agnès, que és l'única que pot defensar-te el gat i llop. És molt estrany tot això, Apa. Sí. Santa Agnès, precisament. Santa Agnès, precisament, i és la que et pot defensar del gat i llop. Molt no bé. confondre amb el polligat, que és un altre animal. Però la història del gat i llop és una història d'epic fail. Ja ara us explico. No pot ser. Sí. A veure. Després de segles de terror, els caçadors es reuneixen perquè un d'ells diu que ha trobat el gat i llop. Val? Sí. He trobat el gat i llop, he mort el gat i llop. Anava així, no? Terra baixa, no? L'he no? trobat. Total, que el segueixen i veuen que és un puto lynx. No fotis. Un lince. Apa. La bèstia que els havia estat atemorint durant anys és una merda de gat semiextingit. Què fan? El que passa que el tio l'havia vist de molt a prop, segurament. I la resta de gent del poble, quan es troben amb allò, li diuen al tio, però escolta, que és un lince, això. El que fan és agafen el tio que va inventar-se la història del gat i llop i fotre-li un tret a la cara, que és el que haurien de fer quan ens expliquen mentides.